Molt bona tarda, ens trobem en una de les setmanes més fredes des que va començar l'hivern i això afecta de manera extrema el miler de persones que no tenen un sostre on refugiar-se. A Reus, els serveis socials ja han atès un total de 18 persones sense llar durant la primera quinzena de gener. I també a Reus, avui és dia de plenari municipal i entre altres qüestions s'ha aprovat el Pla Local d'Educació de la ciutat i s'ha anunciat una nova medalla de la ciutat que ha estat otorgada al centre de lectura. En uns minuts analitzem tots els punts. I per la seva banda, el TSJ ha declarat ferma la sentència del Tribunal Suprem que obliga les escoles de Catalunya a oferir el 25% de les classes en castellà. Ara la Generalitat té 2 mesos per aplicar la sentència. I avui acabarem l'informatiu amb la nova exposició que acull la Galeria d'Art Ankins i que es pot visitar fins al pròxim 29 de gener. Hi han participat un total de 40 artistes que han creat més de 200 obres. I com els dèiem, aquesta ha estat una de les setmanes més fredes des que va començar l'hivern. Les temperatures durant la nit i matinada han estat per sota dels 0 graus en pràcticament tots els racons de Catalunya i també al Camp de Tarragona. Les autoritats i organismes recomanen, entre altres coses, evitar els espais oberts i vestir amb roba i calçat adequats. Ara bé, què passa quan no tens la possibilitat d'escollir, quan et veus obligat a estar justament al carrer i amb poca roba d'abric? Són centenars les persones que, malauradament, en ple segle XXI no tenen un sostre on refugiar-se i sobretot quan arriben a aquestes onades de fred. A Reus, els serveis socials han atès un total de 18 persones sense llar o en situació d'infrahabitatge durant la primera quinzena del mes de gener. Un col·lectiu que, segons apunten des del consistori reusenc, ha augmentat lleugerament arran de la pandèmia. La Guàrdia Urbana de Reus i els serveis socials de la ciutat han activat un any més el protocol habitual durant les onades de fred. Quan troben una persona sense sostre al carrer, l'allotgen i ho comuniquen als serveis socials. De moment, un total de 18 persones han estat ateses durant el mes de gener, coincidint amb el descens de les temperatures dels darrers dies. Són xifres que, segons assegura el consistori reusenc, han augmentat lleument arran de la pandèmia. Si bé és veritat que Reus mai ha tingut un problema important amb el volum de persones sense llar, com pot passar a altres municipis pròxims per les seves connexions ferroviàries. Ha augmentat una mica, però tampoc de forma exagerada. Hi ha altres ciutats més cosmopolites, per entendre'ns, Barcelona, Rodalies, inclús Tarragona, perquè té el tren i això fa que hi hagi més persones que es mouen, que vagin allà. Aquí hi ha hagut un lleuger augment, no molt, però una miqueta sí, però sobretot el que ha fet la pandèmia és que les persones amb infrahabitatge, que ja hi eren anteriorment a la pandèmia, s'hagin acostat molt més al que són els serveis socials i, per tant, ens permet que en moments donats de necessitat doncs pugueu ofertar aquests serveis que oferim a les persones que es poden acostar. A més, asseguren que les necessitats evidenciades per la pandèmia també han provocat que molta gent es posi en contacte amb entitats solidàries abans d'arribar a l'extrem d'haver de dormir al ras. Una situació que també s'ha buscat evitar de forma proactiva per part de Benestar Social, amb un equip dedicat a buscar persones sense llar o en situació d'infrahabitatge i establir relacions de confiança i ajuda amb elles. Hi ha més sensació de confiança mútua i això fa que ens hi puguem acostar abans. També és cert que des de l'Ajuntament, a part del treball de forma en xarxa que fem de l'atenció a les persones en situació de sensellarisme o d'infrahabitatge, també és cert que nosaltres hem reforçat, i justament aquí, al Centre Social El Roser, disposem d'un equipet de 2 o 3 persones que són els que fan la proactivitat d'anar a buscar aquestes persones que estan en aquesta situació i de buscar aquestes confiances, aquestes aliances per tal de poder ofertar aquells serveis que necessitin. Des del consistori afirmen que serà el darrer hivern havent d'utilitzar les diferents pensions de la ciutat per allotjar aquestes persones, ja que s'espera que en els pròxims mesos entri en funcionament el servei d'allotjament d'emergència al Centre Social El Roser. Sis mesos després que la nova parada de busos interurbans situada al davant de la Biblioteca Central Xavier Amorós de Reus entrés en funcionament, els veïns de les Oques es mostren més que satisfets. Asseguren que per fi poden viure tranquils.
Durant 20 anys, pancartes com aquesta, en contra de que els busos interurbans fessin parada a la plaça de les Oques de Reus, formaven part de la fisonomia dels edificis que envolten la zona. Després de dues dècades, finalment, aquest estiu, les reivindicacions arribaven a bon port i entrava en funcionament la nova parada de busos situada al davant de la Biblioteca Central Xavier Amorós. 6 mesos més tard, aquesta és la valoració que en fan els veïns de la plaça de les Oques. Estamos encantadísimos, hemos ganado en la situación de la vida como la llevábamos de estrés, porque el tener 120 paradas como mínimo de autobuses que regulaban, que no podías ni abrir la ventana porque te subían todos los gases, o sea que ahora estamos encantadísimos. La nova parada es troba només 200 metres de l'anterior, però la convivència entre transport públic i veïns ha fet un gir de 180 graus. Ara bé, des dels serveis territorials de Tarragona asseguren que aquest canvi no és l'habitual i que difícilment es canvia la ubicació de les parades. En general, les parades, les concessions tenen unes parades fixades que difícilment es poden canviar de lloc. S'intenta algunes vegades quan hi ha inconvenients, com per exemple en el cas de la parada de les Oques i moltes reivindicacions locals i dels propis ajuntaments, de millorar l'entorn o el lloc on canviar la parada de lloc. Sempre estem valorant que no causem un perjudici a l'usuari quan les parades que traslladem estan aproximadament entre els 150 i 200 metres de distància de l'original. Per tant, havíem de buscar un entorn proper i llavors estàvem parlant o bé del Passeig Mata o aquest entorn que és el que va decidir el propi Ajuntament de Reus. Malgrat que veïns i administració es mostren satisfets amb el canvi de parada, la polèmica al voltant dels busos interurbans no s'atura. El grup municipal de la CUP ha presentat aquest divendres una moció al plenari municipal perquè es millorin els horaris i les freqüències del servei. I és que la CUP assegura que la freqüència i els horaris dels autobusos no s'ajusta a les necessitats de la ciutadania. Per tot plegat, demana a través d'aquesta moció presentada al plenari d'aquest divendres una estratègia conjunta amb els municipis que formen part d'aquest servei. Joel Retxe, bona tarda. Aquest però no ha estat l'únic punt del dia en el plenari de l'Ajuntament de Reus. Què tal, Neus? Molt bona tarda. Doncs, com bé deies, una proposta de la CUP per millorar el transport públic interurbà que ha prosperat amb majoria absoluta i també una esmena per part del govern de Carles Pellicer. Tot plegat en un plenari que tot just acaba d'acabar fa breus instants, fa uns minuts, un plenari que s'ha celebrat de nou de forma telemàtica per la situació sanitària en què ens trobem encara immersos. Principalment, els cupaires demanaven en aquesta moció incrementar la freqüència de pas de les línies d'autobús en els dies feiners, també en els dies festius, i garantir que tota la flota de vehicles d'aquests autobusos interurbans doncs compleixen amb els estàndards d'accessibilitat. Com deies, un plenari amb menys punts a l'ordre del dia que d'altres convocatòries prèvies, d'altres sessions prèvies, que recordem s'havien allargat fins i tot per sobre de les 8-9 hores. Enguany ha sigut un plenari més escuet, més curt, i que també ha servit per otorgar el màxim reconeixement de la ciutat de Reus, la medalla de la ciutat, al Centre de Lectura, en reconeixement a la seva dilatada trajectòria en el panorama cultural del país i de la ciutat, i també enguany coincidint amb el centenari de la inauguració de la seva seu social al carrer Major. Escoltem el moment en què l'alcalde concedia aquesta menció honorífica, aquesta medalla de la ciutat, al Centre de Lectura de Reus. Podem donar per aprovat? Sí, perfecte. Doncs queda aprovat aquesta medalla de ciutat. Enhorabona al Centre de Lectura, a tothom que n'ha format part, a totes les presidències i en especial a la Junta i al seu president actual, el senyor Lluís Miquel Pérez, per la trajectòria de tots aquests anys que han fet de la cultura un referent al país i a la ciutat. Aquest divendres també s'ha aprovat el nou Pla Local d'Educació pels pròxims 5 anys, un document que presenta una diagnosi a la ciutat des de la perspectiva educativa de les necessitats que tenen els diferents centres educatius de la ciutat i també alhora proposa, evidentment, noves línies d'actuació en aquest àmbit. Un document que s'ha aprovat amb els vots a favor de tots els grups municipals, menys de Ciutadans, que un cop més ha volgut incidir també en aquesta qüestió, assegurant que el sistema d'immersió lingüística de l'escola catalana és classista i supremacista, paraules literals de la seva portaveu, Débora García. Unes declaracions que, evidentment, tant Esquerra Republicana com la CUP han titllat directament de mentides, provocant també una reprimenda per part de l'alcalde Carles Pellicer.
Doncs moltíssimes gràcies, Joel Reig. I nosaltres ens mantenim en aquesta plana política reusenca perquè aquest divendres l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, és el protagonista del Qüestió de Fons de Canal Reus. Li hem preguntat sobre l'actualitat pandèmica, el futur de les principals inversions imprescindibles a casa nostra, però també pels 10 anys del cas Innova i el seu futur a la política. L'entrevista sencera la podran veure aquest vespre a partir de 8:45 del vespre. Els serveis jurídics municipals i els serveis de secretaria també actuen amb la línia que correspon i, per tant, jo crec que el que han fet el seu ajuntament està ben fet. Hem actuat sempre amb correcció i el més important és sempre, i que sempre he dit jo, la defensa dels interessos generals, que són els interessos de tots. A partir d'aquí, la feina que han fet és la que han de fer, no crec que hi hagin d'anar més enllà. És cert que el meu espai polític s'ha fragmentat molt i, per tant, ara no entraré en més noms. He anat fent unes diferents fragmentacions, però jo formo part d'un grup municipal que es diu Junts per Reus. I d'un partit que es diu PDeCAT. Sí, d'un partit que es diu Partit Demòcrata. El meu partit en aquest moment, que també està fent una evolució, no sé on, però en qualsevol cas jo el que li he de dir és que nosaltres som Junts per Reus. Junts per Reus és un grup que funciona molt bé a nivell municipal i, per tant, aquesta és una bona marca que ens ha donat molt de força a la ciutat. I abans d'anar a la publicitat, un últim apunt perquè el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat ferma la sentència que obliga a impartir el 25% de les classes en castellà a les escoles catalanes. Ara el Tribunal dona 10 dies a la Generalitat per executar la sentència. Ara bé, el Departament d'Educació encara podria demanar aclariments al Tribunal i un cop el TSJ faci l'aclariment, la Generalitat comptarà amb un termini de 2 mesos per aplicar aquest 25% del castellà. I ara sí, amb aquest apunt fem una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. Fins ara. Ja tornem a ser aquí i avui és divendres i, per tant, als esports. Paula, bona tarda. Volem saber què és el que farà el Reus Deportiu. Doncs partit important el d'aquest cap de setmana a Neus, que visitarà, com sempre, la sempre complicada pista del Palafrugell, on, sense anar més lluny, l'any passat només hi va poder sumar un empat. Els de Jordi García volen sumar 3 punts per seguir amb la bona ratxa a l'Hockey Lliga. Guanyar a Palafrugell implicaria sumar el 5è triomf seguit pel Reus, una ratxa que no s'assoleix des de la temporada 2017-2018, quan l'equip de Jordi García va sumar fins a 9 victòries consecutives. Els 3 punts consolidarien els rojinegres a la part alta de la classificació. Raül Marín assegura que han de seguir mantenint la bona ratxa i la confiança en l'equip. Crec que el món de l'esport és així, a vegades entra, a vegades no entra. Hi ha ratxes bones, ratxes dolentes. Personalment crec que tinc molt de pes amb aquesta pregunta que acabes de fer i al final és agafar confiança, fer un passet endavant i seguir portant el ritme que portàvem, que crec que és bo, que ni abans érem tan bons ni ara som tan dolents. A més, el golejador reusenc assegura que per a res el Palafrugell serà un partit fàcil i que no s'han de confiar. No és un equip dèbil ni molt menys, crec que té una bona plantilla, que ens pot fer mal en qualsevol moment i crec que hem d'anar sempre amb la ment que aquella pista és molt complicada. Que tindrem la nostra oportunitat i l'hem d'aprofitar al 100%. Tot plegat en un partit que serà especial per 2 jugadors del conjunt del Baix Empordà, Romà Vancells i Felipe Castro. El Palafrugell-Reus es disputarà diumenge a partir de les 4 de la tarda i es podrà seguir en directe per Canal Reus Televisió. I aquest cap de setmana el Centre d'Estudis Riudomencs Arnau de Palomar organitza les primeres jornades del Fricandó del municipi en el marc de la Festa Major de Sant Sebastià. L'objectiu d'aquestes jornades és donar rellevància a un plat que l'any 2019 va ser escollit per votació popular com el més representatiu de Riudoms segons l'enquesta que va promoure la secció de gastronomia del CERAP. La programació comença aquesta mateixa tarda amb una classe magistral del xef Joseba Cruz i continuarà demà amb un concurs popular. Mentrestant, el CERAP ha engegat una recerca sobre la vinculació d'aquest plat amb el municipi. Sempre ha sigut un plat de festa, un plat festiu, i un plat que ve de molt, molt enrere,
i que quan hi havia algun esdeveniment important, algun casament, alguna boda, alguna festa major sobretot, se demanava sempre el fricandó. Inclús estem averiguant cuineres que abans d'haver cases de menjar i ja es dedicaven a cuinar fricandó o menjar per les cases del poble. I aquí estem fent una investigació molt a fons per poder detectar quines eren les primeres cuineres que anaven per les cases a cuinar, entre els quals el fricandó. I per la seva banda, Valls aquest cap de setmana recupera la gran festa de la calçotada. Després d'un any de parada per culpa de la pandèmia, aquest diumenge es posaran a la venda unes 2.000 racions de 12 calçots acompanyats de salsa, cava, aigua i el tradicional pitet. Les places del blat, de l'oli i del pati seran l'epicentre d'aquest esdeveniment que homenatja la indicació geogràfica protegida Calçot de Valls, la seva projecció gastronòmica i el seu potencial econòmic. La jornada comptarà amb un variat programa d'actes tradicionals, festius i concursos relacionats amb el calçot, cercaviles, demostracions de coure calçots a la graella, concursos de cultivadors de calçots, d'elaboració de salsa de la calçotada i de menjar calçots i altres degustacions. Repsol t'ofereix el temps. I acabem, com sempre, fent una ullada al temps. Avui, un dia més, temperatures sota zero per arrencar el dia, però a diferència de la resta de la setmana, al migdia i la tarda continuarà fent fred. A hores d'ara, les temperatures es mouen al voltant dels 10-12 graus en gran part del Camp de Tarragona. Demà dissabte es preveu que les temperatures encara baixin una mica més i es preveu que al migdia, però aquestes temperatures no superin els 11 graus. Una climatologia que es mantindrà, sembla, fins diumenge. I avui ja ens acomiadem amb un recull de les millors imatges de l'exposició col·lectiva Smart Al 21, que acull la Galeria d'Art Ankins fins al pròxim 29 de gener. Més de 200 obres i una quarantena d'artistes participants. Nosaltres hi tornem dilluns a la mateixa hora, a partir de les 2 del migdia. Que passin un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. Aquest estudi és un projecte que vam sol·licitar fa un temps amb una convocatòria internacional amb l'objectiu de mirar des del punt de vista de l'alimentació com podríem enfortir el nostre sistema immunitari, és a dir, com podríem intentar convertir-nos en una miqueta més resistents a possibles infeccions, principalment víriques. Actualmente estamos intentando ver cuál es el efecto de la parte de alimentación, especialmente ahora con las almendras, y el efecto del sistema inmunitario, ya que ha habido muchísimas infecciones, no solo esta pandemia que hemos pasado, el COVID, sino pues ya hay varias anteriormente, y creemos que la nutrición o la parte de alimentación es una forma más factible y asequible para las personas que pueden también como mejorar el sistema inmunitario, reforzarlo. Tots aquests anys de recerca el que ens han demostrat és que no només quantitativament, és a dir, no només tenir una ingesta quantitativament menor
és un risc pel sistema immunitari, sinó que també la qualitat de l'alimentació doncs, té o juga un paper rellevant. Llavors hi ha diferents aliments que, o diferents nutrients que d'alguna manera podrien ajudar a les nostres cèl·lules de defensa, no? Justament això, a defensar-nos contra agressions víriques i bacterianes, algunes vitamines, alguns minerals, i hi ha determinats aliments que són especialment rics o que tenen un contingut especialment important en aquestes substàncies, i un dels aliments que, a més, és de la nostra terra, són els fruits secs. I d'aquí a què ens va interessar doncs, intentar demostrar que el consum regular de fruits secs pot millorar les nostres defenses o pot enfortir al nostre sistema immunitari. Actualmente estamos intentando reclutar a 110 pacientes, hombres o mujeres de 40 a 65 años, en donde pues tengan una dieta no tan mediterránea o no tan saludable que incluya la parte de bollería y de snacks. Se les explica también que va a haber un grupo control, que simplemente es donde nosotros observamos la dieta de ellos o la alimentación que llevan día a día, incluye la parte de bollería. Y el otro grupo es donde como le quitamos la parte de bollería y les damos las almendras. Em va cridar l'atenció perquè era un estudi que es basava en les ametlles i, a més, que el feia a la Universitat Rovira i Virgili. I, a més, una altra cosa que em va fer decidir és que el que es pretenia aconseguir amb l'estudi era veure l'efecte dels fruits secs sobre el sistema immunològic de les persones. I, bueno, em va semblar tan interessant que vaig dir, va, jo hi participaré. D'alguna manera hi vull col·laborar, em sembla un estudi genial i que crec que pot ajudar molta gent. I a més un estudi fet aquí amb el producte d'aquí. Si estem amb la hipòtesi correcta, i esperem que sí, perquè bé, la recerca que hi ha fins ara doncs, d'alguna manera ho recolza, no? El que esperem és que aquesta gent doncs, aconsegueixin enfortir el seu sistema immunitari, per tant, doncs, bé, estiguem protegits. No? Ara que a més ve l'hivern, no? Ve la grip, no estic dient, òbviament, que combatem la grip, però bé, en definitiva, és allò que tot ajuda una miqueta, no? a millorar aquest estat, aquesta salut del nostre organisme i, per tant, ajudar a combatre qualsevol infecció que puguem tenir. Entonces, es importante que la gente se preocupe también por su sistema inmunitario y pues nosotros podemos darle diferentes accesos a los exámenes que nosotros vamos a hacer, que son, la verdad que un costo elevado si es que se hace como en laboratorios privados y pues nosotros damos resultados y análisis de eso, de cómo está su sistema inmunitario ante... Pues... Yo, amb la meva experiència personal, ja us dic que és el primer estudi en el que participo, animaria la gent a participar perquè realment és una experiència enriquidora que t'ajudarà a prendre consciència d'una sèrie de coses que no només beneficiaran a l'estudi, sinó que també et beneficiaran a tu mateixa. I a part, no sé, també és una manera de relacionar-se, conèixer altres aspectes del lloc on vius... No sé, també és una altra manera d'obrir-se i sortir de la rutina diària en la que cada dia ens anem tancant tots. El que volem és, des d'un punt de vista nutricional, millorar el sistema immunitari per qualsevol tipus d'infecció vírica que puguem tindre o ara o en un futur. És a dir, és una manera d'enfortir aquestes defenses que tenim en l'organisme, no? De previndre cap tipus d'infecció ni actual ni si n'hi ha doncs, futura.